fer públic, no?, el fet de que les festes d'altura, que fins ara doncs, ha estat portant com a responsable polític la senyora Marroca, a la que li agraïm moltíssim la feina que ha fet, passen a mans del senyor Pep Berga, el senyor Josep Berga, no a Cultura, sinó específicament en aquest regidor, i ell serà el regidor que portarà directament el tema de les festes d'altura.